Hi ha una anècdota literària. Quan el Terenci Moix va guanyar el primer premi Josep Pla de novel·la, el va guanyar en onades sobre una roca deserta. Van pujar un amic meu, el Joan de Segarra, a acompanyar-lo a casa al Mas Pla, a presentar-lo el guanyador juntament amb l'editor Vergés. El senyor Pla sembla ser que era un home molt eixut, i quan el van presentar al Terenci Moix li va dir el Terenci Moix, que estava tot emocionat, i el Pla li diu: m'han dit que vostè és maricot. I el Terenci Moix, molt tranquil i ho fa, va dir: sí senyor, per sentir.